Aquesta casa meravellosa li anirà perfecte, senyoreta. Oh, uau! Que guai! $1? 100 és molt millor. Gràcies, aquesta casa és teva. Visca! Sempre havia somiat amb això! Què faig amb el teu $1? Et puc oferir aquesta casa? Oh! Oh, no! Mare meva! És teva. Benvinguda al nou repte. M'encanta! Bé, m'he de desfer de tota aquesta brossa. Vull que quedi preciosa. Ex, una pell de plàtan. Uau! Mira això! I ara vull pintar-la del meu color vermell preferit. Que guai! Quina il·lusió, la meva nova casa! Li faré unes finestres meravelloses amb l'ajuda d'aquests llapis. I també tinc una idea increïble per a la gespa. Pintaré aquestes cartes i hi podré jugar sempre que vulgui. Mira això! M'encanta aquest joc! És molt divertit! Oh, no! Bé, continuem. He de regar la planta. Oh! Uau! Ara tinc un arbre! Sí, la meva casa és una passada. Jo també decoraré la meva casa. Necessito la teva ajuda urgentment. Hola, senyoreta! Què li sembla el rosa? No, daurat és millor. Això no és per tu. És per la meva casa. Fes-la daurada, si us plau. Oh, entès, senyoreta. M'hi poso ara mateix. Primer de tot, hem de fondre aquest or amb l'ajuda d'un bufador. I ara, pintem la teulada. Quedarà molt bonica. Ara, decorem-la amb aquests lingots d'or. Ja ho faig jo. Oh, uau! Increïble! M'agrada molt! Sí, moltes gràcies. Un moment. Què t'agrada més? El daurat i tant. Aquest vermell. L'arbre dels diners! M'encanta! Entesos, senyoreta. Ara tot quedarà tal com havia somiat. Perfecte. Ja n'hi ha prou. Estic contenta amb tot. Bé, d'acord, senyoreta. Ex, quin fàstic. Per fi podré gaudir de la meva nova casa. Uf, però no vull veïns pesats al meu territori. Bé, molt millor. No hi puc entrar? Bé, hem de pensar urgentment com decorar la casa per dins. Un moment. Oh, embolcalls! I gelat! Gràcies! Oh, iaia, t'agafo el mirall, d'acord? Oh, sisplau, sisplau, sisplau! Va, som-hi! Sens dubte necessito aquest senyal de trànsit i unes ampolles de Coca-Cola. Uau! Molt bé! Què trama? Faré una taula amb aquestes coses tan guais i un coixí amb els meus mitjons de l'arc de Sant Martí preferits. Fa bona olor!
2, 1 i es farà la màgia! Voilà! M'encanta! Mira això! Ara tenim una prestatgeria! La meva planta! M'encanta! Què? Qui ha fet això a les meves parets? Però sé com arreglar-ho. Per sort porto adhesius a sobre. En faré un cor. Que és supermaco! I a l'altra paret hi ha lloc per un mirall. Uau! Sort que tinc un retolador! I ara m'he de dibuixar unes prestatgees. Són d'aquelles que es poden obrir i guardar-hi coses a dins. I el meu osset de peluix! Perfecte! M'encanta! La meva casa! Oh, un moment. Ara estic millor. I aquí tinc una corona per sentir-me com una princesa. Hola, majestat! Oh. Ei! Què és això? Oh, Britney, no fa gràcia! Em faré rica i seré una princesa! Bé, a la meva casa també li agrada la comoditat. Així que primer de tot posaré una catifa ben suau per descansar-hi. I decoraré les finestres amb cortines daurades. Molt bé! La meva paraula preferida! Rica! M'encanta! Bé, és hora d'ordenar l'armari. Sí, sens dubte necessito molt d'espai per la roba. Mira quines sabates! I la meva corona, i tant! Oh, mira la meva foto! És una de les meves preferides! I sóc jo amb el meu xicot! Tots els meus cosmètics són aquí! Fem-nos uns retocs? Increïble! M'he de fer una selfie i enviar-la a la Jane. Un moment. Ja està! Oh, què és? La Britney ha moblat la casa? Vaja, vaja, vaja. Què hi fa la Jane allà? Està bevent té? D'això en diu diversió? Mola molt més fer una festa! Hola, senyoreta! Estaré encantat d'organitzar-li la festa! Què li semblen aquestes esferes daurades i una bola de discoteca? No es preocupi, he contractat un discjòquei professional per la música! Oh! Gens malament! Gràcies, m'agrada! I tant! Així millor! Bé, d'acord! Hola, amiga! Vine a la meva festa! Uau! Oh, quin soroll! Hola, seguretat! La música de la veïna està massa forta! Afanyeu-vos, si us plau! Miri això! És legal, això? Un moment! Ho solucionarem! Què és aquest soroll? Oh, hola! Prohibit posar la música forta? Tranquil! I si et dono diners? Et vols unir a nosaltres? Oh! Gràcies! Tothom està ballant! Oh! Un moment, quin rotllo! No m'han convidat! Oh! Oh! Què passa? Foc? Salvis qui pugui! No! Tranquils! Tinc un extintor! Oh! Gràcies, Jane! Perdona'm, si us plau. Siguem amigues. Visca! Gràcies! Cap problema.